Continuen les diferències sobre l'establiment de quotes d'emissions vinculants per als països. No obstant això, la conferència del G20 ha servit per establir postures, noves propostes i reiterar una vegada més el seu compromís contra el canvi climàtic, un assumpte considerat per tots ells urgent. Els representants a la cimera consideren que encara els espera un llarg camí per arribar a un acord global contra el canvi climàtic, però reiteren el seu compromís d'arribar-hi abans de finals del 2009 a Copenhaguen. Després de la reunió d'avui, centrada en el desenvolupament sostenible que s'ha d'establir a partir de 2013, quan finalitza la vigència del protocol de Kyoto, els prop de 60 representants de països i institucions internacionals han acordat treballar per al pròxim acord internacional. La trobada de dos dies, que ha finalitzat aquest diumenge, havia d'estimular el diàleg entre els països industrialitzats i els que estan en vies de desenvolupament per establir les bases d'un futur acord. Ara caldrà esperar la propera reunió, que se celebra entre el 7 i el 9 de juliol d'aquest any al nord del Japó, perquè les energies netes i el desenvolupament sostenible tornin a ser un dels temes centrals de l'actualitat internacional.